Bon dia al dematí, dijous. Toca'm els ous, dia 6 de febrer del 2025. Un dia menys per l'estiu, que ja tocaria. Que veient les factures del gas que arriben, ja aniria bé que comencés a fer caloreta. Que a veure, que estem a 6 de febrer, demanem peres a l'om, probablement. Però, bueno, ja que hi ha el canvi climàtic que ens ajudi una mica. A veure, 6 de febrer sobre 28 dies, 2,8, 5,6, estem a més de 20% del mes de febrer. Dic per si no cal, és una dada que igual no necessiteu, que igual us estressa o igual us ajuda. Però recordeu el gener, l'Orlent que va passar aquest febrer? 20%, això vol dir que multiplicat per 5 ja tenim el mes de febrer fet. Que té truco, perquè té 28 dies, el que vulgueu, però aquest febrer està passant ràpid, Bueno, a veure, ja que és dijous i que és dia 6 de febrer, anem a veure les efemèrides que van passar en altres dates. Per exemple, en 1412. Orleans, França, no la nova, perquè la nova està als Estats Units. A França tenen la vella. Què passa? Que quan hi ha Orleans, tu no saps que n'hi haurà una de nova, per tant no li poses vella a Orleans, tu poses Orleans, llavors hi ha Nova Orleans. És com York i Nova York. I el pernil de York, que és el pernil dolç, que no és dolç també, que no té sentit, que el pernil salat és més salat que el dolç, podríem discutir-ho, probablement, sobretot el pernil salat dolent, aquell que fa aquella capeta. Per cert, si compreu pernil salat d'aquell que separen en plàstics, els plàstics es treuen. Doncs, per on passàvem? Per Orleans, França. Neix Joana d'Arc, que us sonarà perquè és la Joana d'Arc, que si s'hagués ajuntat, que per època no, el crec, amb Robin Hood, Robin Hood i Joana d'Arc, no la sèrie d'Arc, d'Arco, d'apòstrof Arc, Robin Hood i Joana d'Arc, tu. Un tio amb un arc i l'altre amb l'arc al cognom. Ho estic explicant per si no s'entenia, perquè si no pensaràs, i què? Amb qui podia estar Joana d'Arc? Ara s'entén. Bueno, si ja ho havíem entès, tampoc calia explicar-ho. I si cal explicar-ho, deixa de fer gràcia, com els acudits. 1521, Mallorca, empresonen Joanot Colom. Joanot Colom, quin gran nom, per favor. I altres dirigents agermanats. Anirem caminant, sota un cel ben blau. O l'aral iria, o l'aral iró. Cosa que l'endemà hi provoca la revolta de les Germanies. Amb el nom de Joanot Colom has de fotre alguna gros a la teva vida. No pots passar desapercebut amb aquest nom. A veure, Pedro Sánchez, amb aquest nom, que hagi aconseguit arribar a president del govern, ja Déu-n'hi-do. Però Joanot Colom pot ser lingüista, pot ser primer president de la Generalitat, pot ser el primer assassí en sèrie, pot ser el que vulguis amb Joanot Colom. 1833, Estats Units, Samuel Morse, que igual si diu Samuel Morse no us ve, Samuel Morse, l'inventor del telègraf, el presenta al públic. El Morse, sabeu? Ara estudiar Morse, que és com estudiar el llatí dels idiomes. Què, tu? No, jo sé llenguatge TikTok, YouTube i Morse. També és... Que és útil? Probablement. És el fax dels llenguatges, però bueno, en algun moment va ser molt útil això del Morse, l'SOS i totes aquestes coses. Samuel Morse, que no és parent de David Morse. David Morse, que per qui no sàpiga qui és aquell que feia de metge molt alt a cor obert, de l'Hospital St. Eligius, que la sèrie als Estats Units es deia St. Elsewhere, Sant qualsevol lloc, i aquí, en comptes de posar-li Sant qualsevol lloc, van pensar, i si li posem a cor obert? Aquestes traduccions random que es fan a Espanya i a Catalunya, dels serials. Bueno, no són família, no ho sé si són família, 1945, Jamaica, neix Bob Marley, el dels Ducks. Què? Sí, home, sí, els Ducks, els Manley. Que es deien Manley, els Ducks. Bueno, tothom que té una edat sap el que són Ducks i Plastidecor, que jo li deia Plastidecor. Ara s'ha posat de moda Plastidecor, però jo deia Plastidecor, aguda, no la feia plana. Bueno, Bob Marley com a músic de reggae. Pels tontos com jo, que es pensen que és el dels Ducks. No cal posar-li una coma. Bob Marley és músic de reggae i autor del 90% de les frases que corren per internet. L'altre 10% restant són Gandhi, Einstein, Stephen Hawking o qualsevol nom que li posis. Paulo Coelho mateix. I 2005, Tudolella, que sembla que no ho diguis bé, sembla que diguis Torroella però malament, Tudolella, als ports, allà baix a les Terres de l'Ebre, moren 18 persones en un alberg per mala combustió d'estufes de butà. No he vist mai una notícia de bona combustió d'estufes de butà. No sé jo si les estufes de butà... Cuidado. A veure, coses d'avui, que potser seran efemèrides algun dia, o no, condemna global al pla de Trump per convertir Gaza en un resort.
no m'he quedat congelat. Estava pensant, en quin moment aquest senyor, que és el que governa els Estats Units d'Amèrica, el país o un dels països més importants del món mundial, està d'acord amb que Israel cometi un genocidi, destrueixi Gaza, foti els palestins fora, i la solució que dongui aquest senyor, perquè aquesta és la solució, el negociador, recordeu, Trump i Netanyahu negociant, la primera idea és, i si en fem un resort i fotem un Las Vegas allà, o un marinador ciutat de vacaciones, però sense palestins, òbviament, perquè molesten. I ara que està tot derruït, només cal que hi entrin les màquines, les grues, s'ho emportin tot i comencem a fotre casinos. I en quin moment aquesta idea va passar un filtre? I algú va estar d'acord. Clar, estàs a la taula amb Trump i si no estàs d'acord igual et car de fora. Ve el Trump amb aquesta idea i tothom a la sala, em sembla una bona idea. Bon brainstorming, Trump. Fem un brainstorming per Auschwitz? Trump, què et semblaria si allà hi fotéssim un parc aquàtic, car de molt fred, un PortAventura, un Euro Disney nou, temàtic? És que estem a 2 construccions de que el Trump foti Las Vegas a Auschwitz, Mare Déu senyor, si semblava que aquest senyor no petava fi, cada decisió que pren queda més clar que no peta fi. Zelensky, el d'Ucraïna, el Zelensky, que sembla un jugador de futbol dels anys 80, Zelensky, bota d'or. Zelensky ofereix a Trump els minerals clau d'Ucraïna. El Trump aquest no estava amb el Putin, també. Està amb el Putin i amb el Zelensky, està. Diu que el país europeu té enormes reserves de terres rares, liti, titani, urani i altres elements. A veure, no ens oblidem que allà hi havia Txernòbil. Jo ho dic només perquè quan està parlant de terres rares, ara mateix allà hi deuen haver terres rares, aire raro, i si molt m'apures, hasta persones rares, Jo, tot el que vingui de terra, que estigui a prop de Txernòbil, mira que ha sortit l'Apple Watch 4 sèries Ultra Plus Mega, que la bateria dura 500 dies, li han posat una bateria de liti que han trobat allà al terra d'Ucraïna, que a més a la nit fa com una llum groc fluorescent, i que és una passada, que després ja es veurà si això fa mal o no fa mal, o provoca 6 càncers. Bueno, no sé, el que vingui d'Ucraïna i que estigui a terra, a mi deixeu-m'ho dubtar, ni que sigui una mica. Després m'hauran d'assegurar que no té res a veure amb lo de Txernòbil. Txernòbil, no? És plana aquesta, Txernòbil. Ara mateix no ho sé, no, va amb accent a la O, obert, i amb TX, Txernòbil. Si no, Xernòbil. Mira, no ho sé, ja recordeu, allà on va explotar aquella central nuclear. Bueno, a veure, un àudio de la Confederació del Xúquer desmenteix Mazón, que ve a dir que Mazón ens ha estat enganyant, que no es veia venir des del primer dia, que va començar a donar versions diferents, com el Dani Alves, que va donar 5 versions, escoja su aventura, de cómo abusé de una chica, pues Mazón el mateix amb les inundacions de la Dana. Escolta, jo us donaré 5 versions i vosaltres heu d'escollir quina és la bona. Si n'hi ha algun. Perdoneu, que no coincidia el masculí i el femení. Se m'ha anat al cap, devia estar pensant i en què em diré després, i després se m'ha anat del cap el que havia dit anteriorment. Bueno, es veia ben honest aquest home, el Mazón, Ja m'estranya també que l'hagin pillat amb un renuncio, que es diu. Bueno, diu que descobreixen les neurones que ens diuen quan deixar de menjar. Les cèl·lules diu que són el tronc encefàlic, la regió cerebral més primitiva, la que té tothom, fins la gent que vota Vox. Bueno, però després llegeixo tota la notícia per veure què, i resulta que està en el tronc encefàlic dels ratolins. No sé en quin moment hem pensat que ratolins i persones som semblants, que probablement compartim un 99% de l'ADN. Sí, que els ratolins fan de més bon obrir que una persona o un ximpanzé. Bueno, doncs ves tirant de ratolins, però el dia que els ratolins s'hi tornin, el dia que ens tornin tot, el dia que ens arribi el karma, patirem, Jo aquí ho deixo. També és veritat que el dia que descobreixin com fer front que les neurones aquestes arribin a un punt que diguin vale, ja, s'acabó, igual la gent s'aprimarà molt més ràpid. No sé si l'Ozempic té a veure... Bueno, jo què sé, coses de metges. El Santander, bona notícia, pel Santander i els accionistes del Santander, bat el rècord de guanys d'una empresa espanyola. 12.574 milions d'euros, un 14% que el 2023. El problema és que ho expliquen sense cap tipus de vergonya, ho expliquen amb orgull. Si jo fos qui presenta els resultats del Santander, sortiria així.
amb cara de vergonyit, lo siento, no volverá a pasar. Este año hemos ganado 12.574 millones de euros, no nos lo tengan en cuenta. Ya devolveremos las ayudas esas que de ese año que ganamos solo 3.000 o 4.000 millones. No, ja sí eso. Ja ho tornarem, ja ho trobarem. No patiu. Quina vergonya, per favor. I per acabar, vídeos de gats, de cuina o de neteja. I es pregunta l'autor de l'article, per què ens agraden tant? Doncs no en tinc ni idea, però jo de 0 de 3. Ni els vídeos de gats, ni els de cuina, ni els de neteja m'agraden. Que amb això no vull dir que m'agradin coses gaire millors, perquè segurament el meu 3 de 3 serien coses encara més absurdes. Però 0 de 3 aquí. Però què és aquesta merda? Au, vinga, va, adéu, Dios.